A la meva experiència de la revista gastronòmica Oliaigo d'aquest mes juntarem dues de les meves grans passions. Una, la gastronomia. Menorca té un gran llegat gastronòmic, una de les gastronomies més importants de la Mediterrània. L'altra, la música. Aquesta illa té una grandíssima tradició operística, sobretot vinculada amb aquest teatre, el Teatre Principal de Maó, el teatre d'òpera més antic d'Espanya. I ho farem a través d'un fil conductor, Gioachino Rossini. Ara sí. Què tal, Maria? Moltíssimes... Enhorabona, de fet, per aquest assaig. Me sap greu interrompre, però bé, sabia que trobaria avui aquí. Tinc preparat un reportatge que junta música amb gastronomia. Ah, mira. Tinc pactat anar a un restaurant per fer una recepta. I jo puc venir? Si vols et convidaré a sopar després. El que vull que me facis és una volta pel teatre, que m'ensenyis un poc d'història d'aquest teatre, que sé que és un dels bons, dels més històrics d'Espanya. I tant, i de... Ara te mostraré un puesto que t'agradarà molt. Sí? Gràcies, Òscar. Anem per amunt? Sí? Anem per amunt. Vinga.